Georges Brassens va ser un dels grans renovadors de la cançó francesa i un poeta que va convertir l'amor, l'humor i la paraula en eines subversives enfront de la moral establerta. Nascut a Seté, va créixer en un ambient on la música i les cançons populars formaven part de la vida quotidiana. Des de jove es va impregnar tant de la tradició de la cançó com de la gran poesia francesa, Verlaine, Rimbaud, Villon, La Fontaine, que marcaria profundament el seu estil. Va arribar a París en 1940 i va treballar com a obrer en la Renault. Durant la guerra va ser enviat a Alemanya pel servei del treball obligatori, on va començar a escriure cançons per a entretindre els seus companys. Al seu retorn, va fugir i es va amagar a casa de Jean i Marcel, la parella humil que el va acollir durant anys i als qui més tard dedicaria diverses cançons. Georges Brassens, La mauvaise réputation. És un cant a la individualitat i la resistència davant de les normes socials. Tot i no fer mal a ningú, és mal vist al seu poble pel simple fet de no seguir les convencions establertes. Crítica al conformisme i la hipocresia social. Utilitza la ironia per destacar l'absurdesa de jutjar els qui segueixen el seu propi camí. Un himne atemporal per a aquells que s'atreveixen a ser diferents i no els importa què diran. Au village sans prétention, j'ai mauvaise réputation. Je me démène, que je reste quoi? Je passe pour un je ne sais quoi. Je ne fais pourtant de tort à personne en suivant mon chemin de petit bonhomme. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde médit de moi, sauf les muets, ça va de soi. Le jour du 14 juillet, je reste dans mon lit douillet. La musique qui marche au pas, cela ne me regarde pas. Je ne fais pourtant de tort à personne en n'écoutant pas le clairon qui sonne. Mais les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Non, les braves gens n'aiment pas que l'on suive une autre route que. Tout le monde me montre au doigt, sauf les manchots, ça va de soi. Autodidacta i gran lector, Brassens es va formar literàriament en biblioteques, va escriure poemes, novel·les i va col·laborar amb el periòdic anarquista Le Monde Libertaire. Després d'alguns intents fallits en l'escenari, el 1952, la cantant Patachou ho va descobrir i li va donar l'oportunitat de cantar en el seu cabaret. En molt poc de temps va passar a actuar en les principals sales parisenques i va gravar els seus primers discos, alguns censurats pel seu to provocador. La seva arribada va ser una revolució i va rebutjar les convencions del music hall, cantant sense artificis, acompanyant només per la seva guitarra i un contrabaix. En escena era tímid i sobri, però els seus textos, plens d'ironia, humanitat i crítica social, creaven una forta complicitat amb el públic. El seu univers, poblat de personatges marginals i situacions quotidianes, va convertir la cançó en una autèntica comèdia humana poètica. Georges Brassens, els amoureux des bancs publics. Celebra la llibertat i la frescor dels joves que es besen en bancs públics, desafiant les mirades crítiques. Els bancs es tornen símbol de l'amor espontani i dels somnis compartits, mentre es denuncia la hipocresia social que jutja el que en secret enveja. Amb una nota melancòlica, recorda que, encara que el temps porta rutina, eixos instants quedaran com els més vells de les seues vides. Les gens qui voient de travers pensent que les bancs verts qu'on voit sur les trottoirs sont faits pour les impotents ou les ventripotents. Mais c'est une absurdité, car à la vérité, ils sont là, c'est notoire, pour accueillir quelque temps les amours débutants. Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, en se foutant pas mal du regard oblique
des passants honnêtes, les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, bancs publics, bancs publics, en se disant des je t'aime pathétiques, ont des petites gueules bien sympathiques. Ils se tiennent par la main, parlent du lendemain, du papier bleu d'azur, que revêtiront les murs de leur chambre à coucher. Il se voit déjà doucement, elle cousant lui fumant dans un bien-être sûr, et choisissent les prénoms de leur premier bébé. Un dels fundadors dels 16 jutges, Josep Maria Espinàs, va quedar tan impressionant en sentir-lo l'any 1954 que va versionar en català les seues cançons. Si hi ha una cançó que ha popularitzat l'obra de Georges Brassens és La Mauvaise Reputacions, que en castellà es va conèixer sobretot a partir de la versió de Paco Ibáñez. De tots els artistes catalans que l'han adaptat i cantat, el cas més destacat és Miquel Puigcercós, que tot sol ha enregistrat mig centenar de les seus temes. La cantant de Gandia, Eva Denia, amb 3 CDs i un DVD, ha preferit mantenir el francès en la majoria de les cançons i n'ha enregistrat unes poques adaptacions al català. Al meu poble, i no és pretensió, tinc molt mala reputació. Obri el bec com quedi callat, em miren com a un empestat. Tanmateix no faig cap barrabassada, tot fent la viu-viu, lluny de la gentada. Però els decents no poden sofrir qui no segueix el seu camí. No, els decents no poden sofrir qui no segueix el seu camí.